I aquest, que és l'últim llibre que he dibuixat, que es diu Mitama, Mhm. de la cançó del mar, aquest és el meu llibre més personal, potser. En realitat sóc jo, que té 3 capítols. Mitama és el que deia jo a mi mateixa quan era petita, no sabia dir Maria Carme, que em deien, i deia Mitama. I ho vaig saber de gran, això, perquè la meva mare es va posar malalta quan jo tenia 2 anys i va anar a un sanatori i aleshores va escriure una carta a una tieta meva i deia: estic contenta perquè veig que la Mitama torna a somriure. I és una cosa molt maca el que m'ha passat amb aquest nom. Vam fer una exposició, vaig fer una exposició a la Biblioteca Nacional a Madrid i es deia Mitama, el títol de la cançó. I un dia que jo estava visitant amb una altra persona a l'exposició, va venir una senyora japonesa i em va dir que Mitama, en japonès i en xinès, vol dir persona honorable i que és una paraula que fan servir per desitjar felicitat. És clar, vaig pensar, fantàstic això, perquè cada vegada que algú regali aquest llibre o digui aquest nom, en realitat està desitjant felicitat en els altres, no? Doncs aquest, el primer capítol, és la lluna. Que veus? Aquestes lletres les vaig fer amb la mà esquerra, perquè jo amb la mà dreta ja tinc tanta habilitat que quedaven massa ben fetes. I les vaig escriure amb l'esquerra, que queden més artístiques. Jo no sé si us voleu dedicar a dibuixar, vosaltres, però realment aquestes coses, amb els anys, aprens a fer moltes coses que et serveixen. No, bueno, i aquí, realment, el nen, la nena, que és la Mitam, busca l'amistat amb la lluna. La lluna l'ajuda, veieu, això és quan el pare perd la salut en el mar. El segon capítol és els dofins. I els dofins l'ajuden a trobar resposta en aquesta inquietud. La porten mar endins, perquè un dia la lluna no li diu res i ella no sap què li passa a la lluna. I en realitat, doncs aquí està nedant amb els dofins aquí al costat, que ella encara no sap que hi ha els dofins i té por, però quan els veu, doncs ja... I aleshores la lluna li diu que busqui dintre seu, a dintre el mar hi ha la resposta. Llavors ella entra dins del mar i sap que la seva mare està a cada gota d'aquell mar que ella tant desitja. Llavors, aquí què passa? El primer busca fora, el segon també, però va parar dintre, perquè les respostes realment les tenim nosaltres. I la tercera es diu el volcà. Jo vaig viure a Stromboli, que és aquest volcà que hi ha a prop de Sicília, i bueno, em va impactar molt i vaig pensar que era una bona manera. I aquí el volcà, el que passa és que els dofins el van a buscar perquè hi ha un poble que el volcà s'ha despertat de molts anys d'ensopiment i aleshores aquí ella va i ajuda tots els de... O sigui, passa de ser de fora a mi i l'ajuda als altres, no? I aquí, bueno, llavors, perquè aquí surt això és una cosa molt èpica, diguem. Llavors aquí surt un narval del no-res i la lluna torna a il·luminar. La lluna sempre hi és. I bueno, doncs, aquest és l'últim que us volia explicar una mica perquè l'amistat també hi és aquí en molts sentits, no? Vaig tenir la sort de conèixer Salvador Espriu, que ens vèiem regularment i que l'últim conte que va escriure me'l va dedicar a mi perquè li vaig dir que per què no reprenia una figura d'una obra que va fer ell, que per això ens vam conèixer, perquè vaig dibuixar una auca que es deia Història d'Ester Sensac. I aleshores, perquè en català es pot escriure amb H o sense, però ell la deia sense. Quan va veure la lluna d'en Joan, li vaig regalar i a la vegada següent que hi vaig anar em va dir una cosa, que és ara això és la perfecció del català, que no hi parla ningú així. Però em va dir, vostè
perquè parlava de vostè. Ha fet un llibre perfecte. Me'n permetria que l'In fes la continuació. I és que això és... No hi parla ningú així, però és tan bonic que em va quedar gravat aquesta frase, no? I em va dir que havia pensat una història amb els dofins. I per això després... Però es va morir i no el va poder escriure. I llavors jo, quan vaig voler escriure, vaig començar a escriure'l jo, també com un homenatge amb ell. Després vaig conèixer també el Miquel Martí Pol, que és poeta, que també doncs, a través d'un llibre el vaig conèixer, i va ser una amistat molt, molt maca també, perquè són persones amb un nivell cultural i també humà molt important, almenys els que jo he anat coneixent. Després el Pere Calders també el vaig conèixer, perquè vaig voler fer el raspall i llavors vaig localitzar-lo i em va dir que sí, que esclar, i va ser molt bonic també. I després la persona amb la que he fet molts llibres és en Jaume Escala, que ell és cantautor, que aquest de La lluna, la terra i el sol és d'ell, per exemple, i he fet un altre llibre també que es diu Els nens del mar, que també està editat en alemany, la primera edició, i francès, que parla dels nens que no tenen accés als llibres. I després he fet molts llibres amb Antònia Rodenas, que és una noia que és aquesta d'Iliana, que hem fet un altre que es diu Un punyado de besos, un grapat de besos, de petons, el van editar en valencià i llavors és besos. Com els mallorquins també diuen besos. I aquests, hem fet llibres molt bonics que parlen d'això també, de l'amistat, en realitat. La imatge, a més, té una cosa, no?, que fa que cadascú se l'acabi segons el seu estat. És com un quadre. Tu vas a veure un quadre que amb un altre no li dirà res i a tu t'arriba fins al fons de l'ànima. I no cal que hi hagi masses coses. És allò que t'arriba, no? Voldria explicar també la diferència quan tens un bon text de com pots fer imatges molt més riques. Il·lustrar no vol dir dibuixar allò que diu el text, sinó els moments que no diu, precisament. Perquè, si no, llavors és dibuixar, no és il·lustrar. Il·lustrar és interpretar un text. Fer veure que el García Márquez em va dedicar un llibre que li vaig dibuixar dient escrito para que Carme lo hiciera ver. O sigui, perquè la Carme el fes veure. Fer veure és il·lustrar. Tu hi poses pistes a darrere perquè el nen pugui volar. I això fa molta gràcia. És a dir, que la imatge és molt forta. També és clar, les paraules ho són, però jo crec que la imatge és com la música, que t'arriba d'una manera molt més directa, sense haver de reflexionar